Un proyecto que crece, que evoluciona, que se abre a toda la sociedad valenciana. Onda Valencia, nuestra televisión. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull València. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull València. Onda València, Televisió, Onda Fallera. Benvinguts una setmana més a l'espai de defensa de la llengua i cultura valencianes en els vostres televisors, en la vostra casa. Benvinguts a l'espai Valencianisme Cultural. Avui una setmana més, un divendres més en tots vosaltres i un plaer estar així, qui vos parla, Àlex Esteve, i estan així al meu costat, com sempre, a mà dreta, que és el primer que vaig a saludar, un meu amic, companyer, copresentador, ànima mater del programa, Ferran Gil. Ferran, bona vesprada. Bona vesprada, Àlex. Vale, ja t'has arreglat el Pareix ser que, bueno, hi ha un poc de problemetes per a sentir-te. Jo me sento una miqueta millor, però tu no te sent massa bé. Però bé, així estem a un altre divendres a parlar del valencianisme i a posar els punts sobre les ies. Bueno, molts que mos veuen ja ho tenen clar i ho saben, i el que no, pues, li ho aclarim. A més, espectadors, un programa en dos parts. La primera part, efectivament, tenim els amics de Mestres Campaners de València, que ja es troben així en el nostre programa i sentats així. Anem a saludar-los un a un. Tenim a Vicent Mesa, que és fundador. Vicent, molt bona vesprada. Bona nit. Bona nit. Carmen, la presidenta. Carmen, sí, bona benvinguda. I Raül Rullo, que és el secretari de Mestres Campaners. Bona nit. Bona nit. Benvinguts a la vostra casa. La segona part tindrem Aureli López, que mos ve a presentar, en este cas, el seu nou programa que farà en la nostra casa. Sí, bueno, ja feu el primer el dimecres passat, no? Pues, no vos perdeu la part final del programa i així sabreu de què va el seu programa. Abans de passar als convidats d'avui, Mestres Campaners de València, anem a donar-li a Ferran uns quants minutes perquè després se té que anar i així mos dona un breu, però breu, Ferran? A veure. Què mos vols comentar? Jo sempre soc breu, per què dius això? No, home, no, Ferran, no, però això... Jo sempre soc breu. Breu, si és dos vegades breu, més bo, no? El que passa és que en ocasions hi ha que dir les coses un poquet més àmpliament perquè s'enteren els que tenen que enterar. Vale. I en este cas, els que tenen que enterar són, que no s'enteren, és del govern valencià, pues perquè en la... Això no s'entenen mai res? En la blindació d'aquestes lleis de la seva identitat no pareix que s'aclarisquen. Estan retrasant-ho molt. Mos digueren que possiblement estaria antes d'acabar l'any, no va ser així. Estic convençut que és un tema que dins del partit cou molt i que com no se posen d'acord perquè no n'hi ha una unitat de criteri, este partit en aquest aspecte no té unitat de criteri. En tots els altres pot ser que sí, però en este no. Perquè clar, que tu saps, i després ho parlaràs més tard, el president de la Diputació de Castelló, Isperpet Teneres, sí. És tot el contrari que estan fent estos, no? Totalment contrari. És algo tremendo. És que el desgavell és grandíssim, Àlex. Vamos, és que jo no entenc com... anem a veure, en els partits... Jo no soc polític ni he estat en ningú partit. Tu has estat en algun partit? Home, antigament estava. Coneixes el funcionament dels partits? Però jo no estic ara en cap lloc. I que no es conegués, tu saps que hi ha una cosa que se diu disciplina de vot, no? Correcte. I això ho complixen tots, en el tema que siga, menys en este. Vaja. En este tema cada un va per lliure, però li dona la gana, i així anem els valencians. Però bueno, com estic fart ja de dir-ho, i enseguida me diuen que si això, que si l'altre, que si aprete, que si no aprete, no se trata d'apretar, se trata de dir les coses com són. Correcte. Això per una banda. I l'altra cosa que volia dir, un poc és anecdòtica, no? Se va quedar un poquet en una frivolitat, però que vull que se mantenga. L'altre dia, en un retall de premsa, vaig llegir, millor dit, Àlex, que cas de que Catalunya se separarà d'Espanya, Catalunya, no, vosaltres no, Catalunya, res de països catalans ni coses d'aquestes fantasmagòriques. A mi sí Catalunya, és que a mi Catalunya no me fa falta per res. Si se'n van, pues,
com dia aquell, bon vent i barca nova, no, entonces diria mal vent i barca vella, però bueno, és el mateix. Però jo, el que me feia gràcia és que dia que si això passava, la economia valenciana pujava un 25%. Llavors mos interessa el millor, no? O què? Home, si és benefici, que se'n vagin. Si és benefici per nosaltres. Perquè la economia valenciana pujaria, evidentment, perquè vendrien... Primera, moltes empreses vindrien per aquí. Perquè està clar que grans empreses catalanes no volen que se'n vagi el negoci allí. I l'altra, que així estaríem més lliures de moltes coses. Correcte. Ja dic que és una... Ara me vindran, com sempre, que jo, si soc partidari, que Catalunya... Però si és que a mi... Anem a veure. Ho tinc que repetir totes les setmanes, Àlex. El primer que és... No cal que... Què és el primer per mi? València, i el segon, València i el tercer, i València. Pues ja està, a mi, que vaig a Catalunya, perquè se'n vagin, a mi no me dona igual. Però jo sempre igual, jo tinc que punxar ahí. Correcte, Ferran. Molt bé, Ferran. Ha sigut breu, molt bé. Home, breu, ha sigut xerradeta amb tu, Sí, ha sigut un mano a mano, molt bé. Gràcies, Ferran. Bon amics de Mestres Campaners de València, novament benvinguts a Onda València Televisió. Vicent, comencem per tu i anem passant dient Vicent, Carmen i Raül. Parleu-nos sobre la vostra entitat. Quan es funda i quins són els vostres fins principals? Bueno, es funda en 1989 en el campanar de Sant Valero de Russafa, la catedral de Russafa, que se diu. Fon fundar per dos campaners veterans tradicionals, Vicent Belenguer San Marino, que ja no estava en actiu, que fou un campaner de Sant Nicolau, fill de campaner també de Sant Nicolau, i Enrique Martín Diego, que va ser campaner durant 34 anys en la parròquia de Sant Valero. També ho havia sigut abans en Sant Esteve. O sigui, que eren dues persones que sabien tots els tocs, tocar a cor, repic de bendició, tots els secrets que tenen les campanes valencianes. En 1989 fundaren l'associació, ells dos, jo, i gent una miqueta més jove que jo, els germans Cloquell Ballester, Vicent, Víctor i César, i son pare també, Vicent Cloquell, i uns quants més. Entonces estiguérem en activitat tocant, fent repics que feia moltíssims anys que no se tocaven en València, gravant-los en àudio, i en posterioritat ja Enrique Martín, com era major en l'any 90, fon l'últim campaner tradicional de València. Ell va ser l'últim dels que coneixia tots els tocs i que tocaven diàriament. Me passa el tèstic a mi, jo venia tocant en la parròquia de Sant Miquel Sant Sebastià, al costat del Botànic, des de 1975 o 76, i estigui de campaner en Sant Valer des de 1990 fins al 94. L'associació, a partir del 94, ja anava perdent activitat, perquè ja no tocàvem en Sant Valero, només tocàvem en Sant Sebastià, i ja, a poc a poc, anar tenint cada vegada menys activitat. Hasta que gent jove volgueren tornar a renaixer l'associació, si està Raül, està Carmen i molts més, i tornarem una altra vegada al bou. Molt bé. Vicent, Carmen, Raül, en aquest cas, a banda de la vostra, de Mestres Campaners, quants altres grups o entitats encara mantenen viva el que és la tradició del toc de campana manual? N'hi ha més, per exemple, en el Regne de València. Quants grups n'hi ha? En tota Espanya també. 20 i tants. La més important, diguem, és la d'Ontinyent, que és la que més membres té, 80 i pico, i a banda de recuperar els tocs de campanes, també recuperen altre tipus de tradicions en Ontinyent, fan restauració de campanes, el cant de la Síbila. És una entitat que té moltíssima activitat. També hi ha en Castelló capital, i on falla un poc és en la zona d'Alacant, que sàpiem no hi ha tanta tradició. No hi ha tanta l'aguda, però en quant a associacions no n'hi ha moltes.
Carmen, és un goig, no?, estar ahí. Jo he estat amb vosaltres, he tingut la sort d'estar en el campanar de Mislata acompanyant-vos i, home, és una experiència única i irrepetible, no? És un goig, no?, estar allí tocant el que són les campanes totes al mateix temps, no? Vull dir, tu quants anys també estàs ja No, jo en esta entitat? se pot dir que soc novata perquè només porto un any i un poquet, perquè vaig començar a pujar en els xicuelos el dia de Sant Miquel l'any passat, allí en Sant Miquel i Sant Sebastià precisament, perquè així la insistència de la joventut fogosa sempre acaba arrancant-te de la butaca i fent-te pujar a un campanar. I mira, com tu bé dies, és un goig perquè per mi era algo completament desconegut, però li he agarrat tant de carinyo, no solament a la colla, a tots els xicons, sinó al fet de mantenir la tradició, els tocs manuals que se podien haver perdut perquè, clar, no és com abans que ja va, el campaner estava a nòmina, era persona fija, era un treballador de la iglesia més, de lo que era la parròquia, i avui en dia, com ja sabeu, està tot electrificat i moltes coses s'estan perdent. No se soles els tocs, és que a més els campanars també anaven perdent qualitat en el sentit de que no se cuidava massa perquè no es pujava, ja no feia falta pujar a la sala de campanes, entonces estava un poquet descuidat. Nosaltres, com ara, per exemple, estem pujant a moltíssims campanars tant del Cap i Casal com de pobles de València i Castelló, totes aquestes coses les estem veient, revisant, que no ens costa res agarrar una granera o fer un informe sobre el que és un mal estat d'una campana, fruir de tocar la campana i els ratets i els intermitjos fruir també, però de la bona companyia. Ens dona inclús als novatos, com per exemple jo, rebre les lliçons magistrals. S'han de mantenir totes les tradicions, no? I en València tenim moltíssimes tradicions i en aquest cas esta també és una tradició molt important, no? En aquest cas, Raül, vull dir, també tu quants anys també dus en mestres? Potser potser tinc més anys, no? O tu ja també ja m'estàs dient abuelo? No, home, no, que va. No, home, no, però què? Vull dir, tu me convidares ahí a anar a Mislata i vull dir que entonces... També insistint. Insistint ahí, prou, vaja. Sí, però bueno, que vull dir que també la gent jove, no? Cada volta més, no? La gent jove coneix aquesta tradició i hi ha els xicons joves. Jo vaig veure que això me va sorprendre i hi ha molta joventut que també li agrada, no? El tema del toc de campana, no? De tradicional. Home, jo vaig a començar, com diuen tots en el poble, en Beniatjar, en la Vall d'Albaida. Doncs clar, veus el campanar, és l'únic poble de la Vall d'Albaida, bueno, a part d'Ontinyent i Albaida, que queden encara manual. I allí són campaners pagats. O sigui que encara l'Ajuntament es paga i les festes grans toquen. Però bueno, se conserva. I després ja me pareix que en el 2000 o coses així ja vaig pujar a la catedral, ahir vaig començar a dependre un món que no sabia i després ja fins ara fa 2 o 3 anys que vaig conèixer a Vicent pel Facebook i en fi, gràcies al Facebook anem creixent i gent i en fi, que estic molt content. Què te pareix, Ferran? Què te pareix aquestes tradicions valencianes? Home, jo el món de les campanes no és que el conega massa, però sí que me pareix curiosíssim, no? El fet de que... I lamentable, curiosíssim i lamentable sobretot el fet de que moltes campanes o molts campanars has que han passat a electrificar-se, no? I que lo manual que és lo verdaderament tradicional, no? I que clar, jo crec que a l'electrificar-se se perden tocs perquè clar, la gent diu si apretant un botonet toquen les campanes no fa falta que se preocupem i entonces al perdre's lo manual se perd lo tradicional i se perden tocs, no? N'hi ha tocs que per al temps a lo millor se confia tot al botonet, no? Quan es començaren a electrificar-se serien... Me pareix que el primer que se va electrificar va ser la seu de Xàtiva. Sí, en la província de València. I tu tens en compte... bueno, sí, acaba. No, en València capital foren Sant Joans per els anys 50, Santo Tomàs també i Sant Esteve. Què passa? Que per els 50 escassejaven els campaners.
la gent no volia anar a pujar a tocar les campanes. I clar, la iglesia necessitava el servici. Se veia que no tenia campaners o quasi no n'hi havia i tenia que tocar les campanes. En aquella època hi havia una tecnologia que era molt deficient, que era mutilar a la campana de la trutxa tradicional de fusta i posar una trutxa de ferro, que s'ha demostrat que trenca campanes, que emitia el que era la vibració al campanar i que no reproduïa ni el so de la campana tradicional en tota la seva vivea, ni podia reproduir els repics. Ten en compte que un repic és manual, tens que tremolar la mà perquè se puga repicar. Avui en dia n'hi ha ordenadors que intenten imitar això, però tampoc ho poden fer. Poden pegar batalles molt juntes, però el que fa la mà humana no. Pràcticament tots els pobles i aldees, o poblats inclús, de la Comunitat Valenciana, del Regne de València, tenen campanar, no? Tots pràcticament. O espadanya, però... I en quin percentatge podíem parlar dels que ho tenen encara manual, que no ho tenen electrificat, quin percentatge pot ser? Un 10% o un 15%? Ui, menys, jo crec que no estiguen electrificats i que hagin conservat el que és l'estructura tradicional, un 5%. I així en València queden manuals encara que no estiguen electrificades? Sí, queden les del Patriarca i les de... no les han electrificat mai. Les de les escoles pies també, les de la companyia i para de contar, perquè les de més estan electrificades però ja en la tecnologia actual i en trutxa de fusta, que és molt diferent a la destrossa que feren en els anys 50. I una molt especial, nostra casa, Sant Sebastià. L'únic que està electrificat són els martells de tocar a missa. Un altre campanar, Sant Isidre, que hi encara està manual. I me pareix que la parròquia de Sant Vicent Ferrer, pot ser, que està per ahí per on tu treballes. Sant Joan i Sant Vicent, però ahí estan en trutxa de ferro. O sigui, no estan electrificades, però tenen la instal·lació inadequada. No tenen la instal·lació tradicional. I una curiositat només. Ja conegueu alguna que en el seu temps s'electrificara i has que ha tornat al manual, o sigui, que has que rebutjat el modern? No, el que s'ha fet ha sigut canviar les trutxes electrificades per trutxes de fusta i electrificar-les en trutxa de fusta. Entonces tenen la sonoritat que tenien les tradicionals, però l'avantatge de que se poden tocar també a motor. Però així que hagin estat electrificades i després de ser electrificades, l'únic va ser en el Micalet. En el Micalet electrificaren l'any 67-68 6 campanes, a més d'una manera arbitrària. Ahir els tocs eren les 5 campanes grans, la Maria, el Manuel, el Jaume, l'Andreu i el Vicent, que tocaven per totes les festivitats de l'any, menys el Corpus i alguna festa a la Mare de Déu, que anaven totes. Ahir agarraren i electrificaren 6, però agarraren 2 tiples, 3 grans, ahir feren una empastrà. Ara ha tornat a ser un poc com era abans del 68. Vicent, Carmen, Raúl, podríem afirmar que des de la punta sur, des d'Oriola fins a Sant Rafael del Riu, la punta nord del territori valencià, tenim una campana pròpia, autòctona, els valencians? Bueno, així no tenim campanes romanes que tenen en Castella, així són esquilons. I per cert que abans m'he oblidat que hi ha una associació en Alacant, en Sagra, una associació de campaners. No sé si hi haurà alguna també per ahí, però ho desconec. I les campanes valencianes són tipus esquiló i tenen la trutxa ja fabricada expressament per a poder voltejar. És una forma molt característica en forma de capitell i prou ampla per la part del capçal perquè estigui ben compensat. El pes de la trutxa serà 3/4 del pes de la campana, per almenys les trutxes tradicionals. Avui en dia les fan amb més pes per a que el motor la pugui moure amb més facilitat. Però les tradicionals tenien 3/4 parts. I això era la campana tradicional valenciana. Entonces no hi ha
per comarca, diguem, no hi ha, entonces no són poques les diferències, no? En este cas, per comarca, te dic. És d'antiguitat, per exemple, la més antiga és la Caterina del Micalet, de 1305. Molt bé. I en este cas, digamos, quina és la campana més antiga que tenim en el nostre territori valencià? Carme? Sí, conforme estava dient Vicent, és la Caterina de 1305, Sí. és la del Micalet, la més 1305. antiga. Sí. Que se sàpia, o penseu que n'hi ha alguna que està amagada o se guarda en algun museu particular, o se sap algo més? Si parlem de campanes de campanars, no, però és que la Caterina és anterior a la construcció del Micalet, que es comença en 1381 per Andreu Julià. Ja estava situada en l'antic campanar romànic que ja no existeix i que aprofitaren les pedres per fer el Micalet. I traslladaren aquesta campana al campanar que en aquella època era nou i que avui en dia és el Micalet. O sigui que estem sentint la mateixa música des de que se va fer la campana en 1305, o sigui que fija't tu. El mateix so, tot igual, clar, dius... Jo crec que la campana és l'únic instrument que si se conserva, si se fa una campana i d'ací 500 anys encara viu, fija't tu si té pa bramar. Vaja. És anecdòtic, no? Perquè que ahí està a lo llarg dels sigles, no? Ahí tenim el so i ahí se va repetint, no? En este cas, i sobre el campanar més important que puguem tindre en la capital de tots els valencians, no? La ciutat de València, serà, està clar, el Micalet, no? Però a banda, algú està lluitant ahí per llevar-li la importància? Hi ha algun campanar en la ciutat de València que poguera llevar-li eixa... El Micalet per pura lògica, perquè és el de la Seu. Sí. És el de la Seu, és la catedral metropolitana i per tant és el més important en aquest aspecte. Però toquem en altres campanars que també tenen el seu empaque, com pugui ser Sant Martí, com pugui ser Sant Esteve. La nostra parròquia, des de luego, que sempre serà la... Toqueu en Sant Sebastià, no?, en este cas. Sí, Sant Sebastià com a casa mare, i com te diem... Hi ha altres campanes també. En el barri de... Carmen, és el barri de... És Botànic, sí, junt al Botànic mateix. Ah, sí, la que està en front, just, sí. Esto és. I Sant Valeró, la catedral de Russafa. La catedral de Russafa. Ha hagut un vídeo, veritat? Voleu que el fiquem ja, perquè la gent també conegui? Que és del... 700 aniversari de la reconquesta de Jaume I. Que ahí apareix Enrique Martín Diego, el gran mestre campaner que ensenya a la meva generació. Jo me considero un campaner de transició entre els grans mestres i el que hi ha avui en dia. Canviant un poc diguem, del tema que estem parlant, referent sempre per supost a les campanes i als campanars, vos perjudica a lo millor o li perjudica en este cas a lo que és en si el culte a les campanes i als campanars, el fet de que se relacionen en lo religiós, o sigui, molta gent relaciona campanar, iglesia, campana, iglesia, i lògicament la iglesia és una part més de la societat, però no se donen compte que en el seu dia les campaners feien una llavor social molt important que no tenia res que veure en la part eclesiàstica o en la part del clero, no? Això la gent encara no ho comprèn, ho relaciona encara molt o com està això? Sí, bueno, fonamentalment està més relacionat en el que és la litúrgia que altra cosa, però està claríssim que abans de que s'adoptara d'una manera oficial, que seria anant el segle VI o VII, ja tenien altres funcions, no sols la religiosa com és la social, i inclús a vegades servien com a amulets. Per exemple, els tintinàbula i les campanetes xiconines es gastaven, com te diria, en vestimenta inclús, com l'efod del mateix sumo sacerdot d'Israel, o se gastava, per exemple, per cridar a actes socials en Chapo, en Índia, en un rama de puestos. Així, en el que és el nostre món occidental, diguem-li, d'alguna manera, han començat a gastar-se més a partir del monaquisme. Jo ho considero molt interessant. Jo no sé si n'hi ha, a lo millor s'estaran preguntant alguns telespectadors o oients, perquè també entrem per la 94.0 i en l'internet. Si existís alguna publicació on va ser una relació de campanars extensa
i inclús, clar, dins de cada campanar, característiques de les campanes, quantes campanes n'hi ha, etc. N'hi ha alguna al respecte que la gent pugui versar-se? Ho dic perquè seria interessant, no? Que molta gent, a base de moltes, i així no entren les coses també, no? Sí, bueno, n'hi ha consuetes tradicionals, consuetes en quant a reglaments de tocs, la consueta de Herrera, la consueta de Rafael Aguado, que fon campaner del Micalet en els anys 40, i després també n'hi ha consuetes de campaners com Francisco Masgadea, que fon campaner dels Sants Joans i ajuntant del Micalet. Ell naixé en 1900 i morigué en 1984. Ell ha conegut tot el món de les campanes durant aquesta època. Jo tinc un escrit per ell on fa una relació de tots els tocs de campanes durant tot l'any. Quines festivitats es tocava acord de primera classe, de segon classe, també una relació de les campanes del Micalet, que n'hi ha moltes. És que seria curiós perquè és una arquitectura també, és un patrimoni de la comunitat valenciana. O sigui, un campanar no és una cosa que dius, vamos, des d'un punt de vista no perteneix, en alguns casos perteneixerà a la Iglesia o a l'arquebisbat, però per a mi perteneix al poble, no? És una part més de l'arquitectura i del patrimoni del nostre poble, crec jo. Anem a ficar... No, els propietaris són la Iglesia, indubtablement, però han hagut moltes famílies que han pagat campanes i tot en honor a sants, a vergens, i també són nostres, encara que ells siguin els propietaris. És que està clar, Àlex, que a estos homes, bueno, a estos homes i a esta dona, a Carmen, a Vicent i a Raül, es tenen que agradar també els campanars, perquè sense campanars no hi haurien campanes, clar, ja ho diu la paraula, no crec jo. Home, en l'edat mitja crec que posaven allí dos creus la campana al mig i li pegaven la volta com si fora un borrego d'estos rostit, no? Però vull dir... No, jo tinc que agrair-los que en la fira que feres a mi m'ensenyaran un poc a com voltejar la campana, que no tenia ni idea, me van fer un vídeo i tot que el passen ahí, tinc que agrair-ho, no? I vindran a la tercera també, però jo crec que va darrere, no? O sigui, la campana és el campanar, lògicament, no? Per això vosaltres també teniu que entendre un poc de campanars, no? És que és la casa de la campana, el campanar o l'espadanya, l'espadanya és la caseta. Pedro, ficamos el primer vídeo, anem a disfrutar de esto de campana. Me dices que fas l'última perquè me'n tinc que anar jo. Vale, sí. No, l'última és que si no la rebente. Jo sé que tocs de campana valencians n'hi ha, però les campanes parlen en llengua valenciana? Jo penso que indubtablement n'hi ha una sèrie de repics que només són genuïns de terres valencianes. O sigui, hi ha una manera de tocar, un llenguatge específic de la capital i també, diguem, comú de tota la comunitat valenciana. I una terminologia pròpia també entre vosaltres. I una terminologia, perquè hi ha paraules que normalment no són conegudes per les persones. Per exemple, nosaltres, tota la red de cordes que tenim per repicar, que pareix que siga un terrat on s'estén la roba, això li diguem l'encollat. Normalment, si un no és el campaner, no sap el que és l'encollat. L'encollat va a agarrar una corda per poder-les fer sonar totes al mateix temps, que es diu la bossa, que no és el mateix que la bolsa en català. La bossa. El que és la barana del campanar, on està dalt la campana, el mamperlat. Mamperlat també se diu en onda. I després també la trucha mateixa, que no és un peix, bueno, sí, és un peix, però que en valencià és el yugo de la campana. Quan te senten fora de València dir la trucha, el primer que se pensen és això. O sigui, que n'hi ha tot un llenguatge passada de fita, passada d'apianaes, repí de bendició... O sigui, n'hi ha moltes paraules, una terminologia molt concreta. Sí, tot això forma part d'un guió, com abans ja vos dia el mestre, que és el que li diguem la consueta, que ja sabeu que consueta ve de costum, consuetudine, per tant, ahí estem tornant al tema de la tradició. Mira, ja anem coneguent-nos, eh? Ferran, bueno, pues fiquem el vídeo i ens despedim, no? Jo perquè tinc que anar més actes, vos agraïs molt totes les explicacions, perquè a mi és un món que me tenia prou lluny, però en 2 o 3 xerretes que ha tingut amb vosaltres i algun campaner més, pues, bueno, la veritat és que atrau el tema, no? Atrau, i jo pues me considere que per el temps, quan tinga un poc més
d'oci lliure per a estudiar aquestes coses, per almenys interessar-me sí que tinc interès, perquè crec que és una cosa més molt valenciana i que és una tradició que no s'ha de perdre, evidentment, no? Gràcies per estar així i als telespectadors dir-los que ara se queda l'amic Àlex, se queda solet... Dime. Sí. Despediste abans de que te'n vagis en eixa frase de Xavier Caps. El? La frase de Xavier Casp. Que te despedisques en eixa frase de Xavier Casp. Home, però és que això és en el programa en profunditat. Però va, fes una cosa per nosaltres. Ara ho faré també, però primer dir-li a Àlex que el dice en bones mans. Home, estàs mano a mano en Aureli, grandíssim amics. Jo diria gran Aureli, un poc pilota, perquè és un poc pilota, home, perquè evidentment ara sabreu per què és pilota, no? Però pilota de baqueta, de baqueta que és clam de valenciania, com diu. I evidentment ell també parlarà algo, perquè jo volia haver dedicat, se m'ha passat al principi, però estic a temps perquè estem a meitat del programa, pues este programa en el teu permís el dedique a Vicent Simó Santonja. Home, per supost, ara parlarem d'ell. Jo sé que vas a parlar en Aureli. Per supost. Ja li farem un recordatori així en el programa de Falles també, però evidentment és un prom, com jo vaig dir en les redes socials, i un patrici valencià, i sempre se'n van els que més falta mos fan. És el que jo vinc a dir, que és com un parejat, un ripio fàcil, però és que s'eixina. Se'n van, és que mos falta, mos fan. Bé, bueno, què vols? Que me despedisca a la de profunditat? Pues res, simplement que m'imagine que vosaltres també estareu d'acord, perquè, si no ho sabeu, quasi 250 persones que ha portat jo a entrevistar des de fa 6 anys en l'espai, crec que més longevo de la radiodifusió fallera, en la profunditat són entrevistes setmanals, han passat de tots els colors, de tots els partits polítics, de totes les edats, de totes les capes socials, de tot. I en una cosa han coincidit tots, en una només. En el final, quan jo dic si estan d'acord en les paraules aquelles que va escriure Xavier Casp immens en el poemari de Van Einser, que va musicar Toni Artis i que dia soc tan si vull com si no vull. Valencianot. Que vull valencià, esteu d'acord, no? Sí, completament. Pues ahí queda això. Quina millor manera d'acabar, Àlex, i la setmana que ve més valencianisme i els espectadors que me perdonen, i Aureli també, que no puga estar m'haguera agradat de veres, però mos reclamen en altres llocs que tenim, que això no s'acaba. S'acaba l'emissió, continuarà com tu saps, però nosaltres no acabem. Nosaltres anem tot el fi de setmana que tenim actes a cobrir per dir-los la setmana que ve. Gràcies a tots. Anem al vídeo, sí? I nosaltres seguim ara amb tots vostès. Nutrido de fiestas, las de San Antonio, que siguen celebrándose en distintos puntos de las tierras valencianas. Vamos a recuperar algunas de ellas para nuestra edición de tarde. Incluiremos también el resumen de la primera reunión del Consell de este año y el acto conmemorativo de la festividad de San Francisco de Sales, patrón de los periodistas. Testigo fiel de la historia de Ruzafa, ha dedicado un repique de sus campanas a este segundo centenario de la Santa del Barrio. Enric Martín és el campaner de Russafa. Jo crec que podem dir que és vostè un veterano en l'art de tocar la campana, és això, Sina? Home, pues ha arribat a papa, en campanes ha arribat a papa, pues jo crec que sí, a més no n'hi ha altre ja. Tenia que ser-ho per força. Perquè ara les campanes es toquen automàticament totes? Moltes, i gent que no s'agrada pujar, ni no encontres a ningú, n'hi ha molt de problema, i clar està, pues, jo treballo molt, però ho fas a gust, no? Però dificultat n'hi ha molta. Vostè disfruta en el moment que estan totes les campanes al vol? Pues sí, perquè jo estic des de 9 anys tocant i ha sigut una cosa que ha sigut molt rica en aquesta diòcesi i n'hi ha molts tocs i m'agrada sempre molt. És una cosa a part de l'ofici que jo he tingut sempre, perquè he tingut ofici, m'agrada molt. Enric Martín, com a campaner de Russafa, ha vist des de dalt del campanar com ha anat evolucionant el que avui és un barri de la ciutat i en el passat segle era encara un poble en vida pròpia. Com mos explicaria vostè, com ha vist des d'ací dalt anar evolucionant la història de Russafa? Pues jo des d'ací dalt només he vist terraets en teules morunes i ara me veig ja, per ser l'edifici més alt, ofegat completament en Russafa, que ja n'hi ha cases més altes que el campanar. O sigui que jo me la pujava i hi ha 3 cossos més que totes les cases i ara ja m'he quedat ofegat en certes cases. Això és una evolució de tota la vida que no se pot parar ja.
Vostè ha vist perdre's també les formes de vida propis d'este barri o creu que encara es conserva algo que la gent de Russafa es coneix i saben que són d'ací per alguna raó? Pues sí, encara n'hi ha gent molt assidua a les festes i a les costums russafenyes que encara pregunten per aquestes coses. I si n'hi haguera evitat una miqueta d'ajuda en aquestes coses, pues encara se farien cosetes que s'han fet tota la vida i que són molt boniques i no tenen per què acabar-se aquestes coses. Molt bé, la tradició del campanar de Sant Valero en Russafa és precisament una de les que millor es conserven i que es deuen a l'esforç d'Enric Martín. Millor es conserven, l'únic que queda ja en la diòcesis, perquè estan totes com se ficaren, com se deuen de ficar les campanes. Un proyecto que crece, que evoluciona, que se abre a toda la sociedad valenciana. Onda Valencia, nuestra televisión. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull valencià. Soc tan sigur com si no vull, que sí que vull Valencià. Bonico el vídeo i a més Enric Martín tocant la campana i el periodista parlant en autèntica llengua valenciana, que també és que això en Canal 9 no se veu, això sí que era periodisme de veres i parlaven correctament, ha sigut molt bonic. Va Canal 9. Va Canal 9. Amics, què en poden fer els nostres espectadors si vos volen acompanyar en algun toc de campanes o inclús tocar també junt a vosaltres, no? Què poden fer? Vosaltres quan toqueu, podeu dir-nos actes que feu ara en breu i convideu a l'audiència a anar? Sí, mira, precisament en la nostra web se mos pot veure en Facebook, naturalment, com a Mestres Campaners, però millor inclús en la nostra web, que és mestrescampaners.com, perquè ahir normalment se va penjant l'agenda de lo que anem a fer, dels tocs que anem a fer. Clar, el que comentàvem abans, se van seguint les festes litúrgiques. Este diumenge, per exemple, com a Crist Rei, hi ha tocs especials, estarem en Sant Valer, estarem en Tavernes Blanques i ja després, a l'altre diumenge, ja comença Advent, i és el primer diumenge d'Advent, i començarem la Dominica Morà. Ja t'he dit, ahir se pot veure tota l'agenda dels tocs que anem a fer. I qualsevol persona pot tocar la campana? No, anem a veure, poden pujar, poden acompanyar-nos, veure, sentir, estar un rato amb nosaltres. Protecció en l'oït? Sí, si és possible, el que siga molt més delicat se pot ficar uns cascos, però tocar, clar, tenint en compte que nosaltres, per exemple, estem tots assegurats per a poder tocar, perquè això no és un xoc de crios. No és un xoc de crios. Raúl, sí, en este cas. N'hi ha ganes, no?, de tocar, tens ganes ja... A part de lo dels oïts, qui no vulgui quedar-se sord, o dur els auriculars, o deixar-se els pàmpols en casa. Correcte. Una de dos. Correcte. A veure, teniu entonces presència en web, en Facebook, sou Mestres Campaners. Mestres Campaners. Twitter? Sí, Mestres Campaners. Mestres Campaners també, @Mestres Campaners, val. I web pròpia. Sí. És mestrescampaners.com. Entonces ahí entreu... Que matice, Mestres Campaners va en dedicació als mestres, als antics campaners, no per nosaltres. Correcte. Això vull puntualitzar-ho i que quede constància. Correcte, molt bé. Pues en este cas, amics, ha sigut un plaer rebre-vos així. Encara falta un vídeo per veure, però que m'agrada. A veure si algun dia vos puc acompanyar en algun toc de campana, que seria un plaer per a mi. Tu saps que sempre estàs convidat. Mira, ara el pròxim toc, el que deia Carmen, el diumenge de matí de vesprà en Tavernes Blanques. I a partir del diumenge que ve en Sant Valero ja estan recuperant algunes festes i ara començaran les dominiques moraes d'Advent i de Quaresma, i en fi, Sant Valer, Sant Vicent... Si no, que se posa en contacte tu i després mos passes el... No, ja vos tenen en Twitter, Facebook, Mestres Campaners. De València no, són Mestres Campaners. Mestres Campaners. Correcte. Pues Vicent Mesa, fundador de Mestres Campaners, un plaer que hagis estat així amb nosaltres en Onda València. Carmen, la seva presidenta, Carmen Feliu,
un plaer també. I el nostre amic Raúl Rubio. Raúl, un plaer. Encantadíssim. I gràcies per tot. Secretari d'Identitat. Ha sigut un plaer. I bueno, vingueu quan vulgueu, en este cas esteu novament convidats. Sí. I saludar enseguida a tots els nostres companys, a Luis, a Fran, a David, a Pablo, a Ari, a Magdalena, al nostre Felipe de Borbón, al nostre Felipe de Borbón, Bui Bui, I Pedro a Jordi de Mislata, algú més? Has dit Lluís? Lluís també. David, Lluís, nostra mà dreta de Sant Martí. Salutacions a tots, vaja. Bona audiència avui. I Néstor de Torrexiva, aquest poble perdut. Pedro, anem a ficar ara el saludo jo a Pedro també, anem a ficar l'últim vídeo per despedir-los i un plaer. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Avant el vídeo i fins la pròxima, amics. Anem a passar el vídeo. València. Soc tan si vull com si no vull, que sí que vull. València.
Espectadors, seguim en l'espai Valencianisme Cultural, l'espai de defensa de la cultura, llengua i tradicions valencianes. La segona part, ja hem despedit els mestres campaners de València i ara ens acompanya el nostre amic i companyer de casa ja, Aureli López. Aureli López també és president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Actualment, que saps que és un títol que costa poquet, Micro. president d'honor, sí, perdó. Correcte. Estem allí des que se fundà, som socis fundadors de l'Elba, saps que inicià Vicent Ramon Calatayud com a primer president. Nosaltres tenim una cosa, i això va per a qui vulgui escoltar-ho, que se pot ser 4 anys, una reelecció de 4 anys si te volen tornar a votar i cap més. S'acaba en 8 anys màxim. Creiem que és una salut democràtica de regeneració i renovació, perquè possiblement el que no hagis fet en 8 anys difícilment ho faràs mai. Aureli, conta-nos als nostres espectadors que a més tu estàs avui així per presentar el teu programa que el dimecres ja el començares, no? En la nostra casa parlares sobre pilota valenciana, no? Sí. Explica a la nostra audiència, presenta el teu espai. Jo presentava dient una frase que m'agrada, que és la meva passió redoneta, que és el deport nacional valencià per una banda, o el més valencià dels deports, que ha tingut fortuna entre els companys de premsa i mitjans de comunicació, perquè ja he escoltat alguna volta lo del més valencià dels deports. També lo de les 3 parets a la valenciana manera, que és el frontó valencià, res que veure en el del País Basc, res que veure, ni en pilota, ni en pegaes, ni en cols, ni en el rebot i tamborí que el fa netament valencià. Totes aquestes coses presentàrem en la pilota, mos entretinguérem, enriquirem en unes fotografies, en unes imatges de pilota, i jo crec que sí que vàrem aconseguir, això voldria jo, clar, sí. no és vanitat, però sí que aconseguiríem contactar o que molta gent descobrira, també aportàrem un brinet o un pessiguer d'història. Parlàvem de la pilota, parlàvem d'aquest tipus de coses que fan sentir-se orgullós de la pilota, i teníem en la bolxaca, avui no la portem, però teníem en la bolxaca una pilota de baqueta, noveta de trinqui, en el satxell del seu artesà, el que la fabrica, la marca, en la seva identitat, i la pilota de baqueta avui per avui, en tots els jugadors del món, en els mundials, en els europeus, els jugadors de Sud-amèrica, els jugadors europeus, tots s'han meravellat d'ella i tots han coincidit en que avui per avui, ara per ara, és única en tot el món. Així que podrem estar molt orgullosos i des de la noblea de no voler ser melics del món, si apareix una cosa que agrada o més antiga, ho direm així. Per supost. Molt bé. Aureli, els dimecres a les 12 se torna a fer a les 5 perquè som generosos i repetim. En directe pel matí, en directe, no? També per la 94.0 de la FM i per internet també, no? La www.ondavalenciatv.es. O sigui, si mos pot veure per les 3 des de casa en el canal 42 i després repetició a les 5 de la vesprà. Correcte. Aureli, els dimecres. Anem a intentar combinar des de la meva intervenció, que no se vol fer pesar, passa que parlant de pilota és un poquetet que sí, com si t'emborratxares una miqueta, t'agrada, i el que anava a ser 15 minuts ne foren 31, i ara el que farem serà intentar enriquir en més imatges i en alguna entrevista portant alguns convidats. Tinc ja una preselecció feta, també he de dir que encara no he confirmat ningú perquè serà demà dissabte i el diumenge quan intentaré fer els contactes per a veure qui té lliure, perquè clar, el problema d'un jugador de pilota o del seleccionador que pensa dur, Pasqual Sánchez Moscardó, pigat segon, un gran campió de pilota i ja fa molts anys seleccionador nacional de pilota valenciana. Si puc, també duré al nostre president, Daniel San Juan, de pilota valenciana, de la Federació de Pilota. Intentarem anar acostant personatges de la pilota que facin més abellidores les entrevistes i la presència no d'una careta com esta, sinó més variar. I el conjunt de que la gent, modalitat a modalitat, formes de pegar-li, lèxic de la pilota li ha portat això de tindre bon sac, que tot el món ho entén per menjar bé, però naturalment això ve de la pilota, de tindre bon sac en les partides de llargues en el carrer, i així eixir de rebot o eixir rebotat, i una sèrie, no sé, un grapat de fraseologia que anirem deixant caure en cada programa, en cada dimecres, i fent que la gent tinga el que te dia jo. No això de 4 d'estrellatats que els agrada jugar a pilota i se fan mal en les mans, això de la llegenda negra tradicional, sinó que hi ha una història documentada, com ja contàvem el dimecres, en un fris grec que se trobà documentat 600 anys abans de Crist, que està en el Museu d'Àtica en Atenes, i que n'hi ha 3 jugadors contra 3 jugadors, per cert, nuets, no havia entonces censura, i jugaven a pilota molt possiblement a l'estil que avui diríem llargues,
però si s'aixocaven podria ser a raspall, perquè a raspall se juga també a volea o per dalt i també raspant-la per terra, per baix. Així que aquesta documentació fa que molta gent, el que creu que és una cosa com aquell que diu de 4 dies, està documentat 600 anys abans de Crist, vol dir que estem parlant d'un deport serio i possiblement dels més antics del món. És forta la pilota valenciana, el que són les comarques centrals valencianes, Aureli, o en canvi és més fora de València on se manté encara viva? Per exemple, és que en l'àrea metropolitana... N'hi ha un agraïment que n'hi ha que fer així, sense oblidar que en pilota me dona igual que l'ajuden els de la faixa roja que els de la faixa blava. Tu m'entens perfectament. Parlem de polítics. Correcte. Un home que morí, radiofonista, com un servidor que fa molts anys que saps que fa ràdio en la pilota, que era Manolo Tarancón de Burriana. Era comentarista de pilota en el seu poble, abans de tot el que fon i conseller de Cultura. Ell va ser qui mos introduí la pilota per llei en tots els col·legis i en l'ensenyança. Enguany te puc dir que en la pilota a l'escola 262 col·legis de tot el territori valencià han demanat assignatura de pilota. Molt bé. Si es comença en 15 o 20. Vull dir-te que el tema és que la pilota té un desenroll que molta gent ni supon i dir així, en homenatge d'elles perquè s'ho mereixen, que les xiquetes i les dones estan adquirint un protagonisme més que merescut. En un campionat de raspall resulta que ja n'hi ha 20 i tants equips femenins. Raspall per terra, la més dura de totes les modalitats a nivell físic. Renyons, genolls, raspar... O sigui, totes aquestes coses que molta gent li costa de creure, doncs s'acosta a Borbotó, mira si està propet, pedania de València capital, i Borbotó té un carrer cobert preciós i una Anna i la germana i un grapat de gent d'allí que juga pilota però com els àngels i que han quedat subcampeones del món, jugant a pilota contra gent especialista a tope. Vull dir que nosaltres juguem a la nostra especialitat, no de pilota valenciana, però en altres països algo paregut que se puga se puga conjugar en una partida. Primer que res ha d'aprendre humilment que es juga a pilota a mà en tot el món. Que chazas, ja ho diu el nostre Azorín, chazas, que mal se chaza en el mundo. Són ratlles. Jugar a ratlles, que és jugar a llargues, és chazar. Chazar és marcar la ratlla per a fer el 15 guanyant la ratlla. Tot això ve més que de l'antigor. En tota Sud-amèrica li diuen chazas. Els italians, un xicón d'un poblet d'allà, no recordo de quina part d'Itàlia, el tio se pensava que a pilota en el carrer, en pilota de cuero i tal i qual, que se feien ells artesanalment, només se jugava en el seu poble, en Itàlia. Clar, quan anàrem allí era un europeu i jugàrem una partida i va veure el nivell de qualitat, clar, allí jo crec que no feren ni joc. Eren bons, però nosaltres havíem portat a figures de la pilota valenciana perquè se jugava i se competia contra els extraordinaris belgues, que enguany mos han guanyat el Mundial, mos han guanyat a raspall. El Mundial el guanyà la selecció valenciana perquè el Mundial és el conjunt de modalitats i guanyarem el conjunt de puntuació. Però el que més mal mos fa sempre és que les llargues que teòricament són lo nostre, les xazas o ratlles, mos guanyaren els belgues perquè tenen una tècnica depuradíssima i damunt guanyen allí molts més diners que nosaltres. Som així, què anem a fer? Així tenim 8 modalitats vives i què mos passa en això? Que se perd un poquetet el que, per exemple, en el País Basc és el frontó i s'ha acabat en el frontó i n'hi ha frontó. Així tens escala i corda, raspall, galotxeta de monòver, frontó valencià, perxa, llargues, curtes, etc. Xoc faller, que Juan Contreras de Junta Central Fallera, en un treball immens, ha creat fins a quasi 80 equips de pilota en el món de les falles. Això sí que és més propi de València ciutat i pobles de les rodalies. Aureli, aprofitant, recordem, és dimecres a les 12 en Onda València Televisió, veureu Aureli en el seu programa propi parlant de pilota valenciana. Aureli, aprofitant que te tenim així, anem a recordar a Vicent Lluís Simó Santonja, gran jurista valencià, exdecà de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que mos deixaste passar dilluns. Anem a recordar-lo, mos vas ajudar a recordar-lo i a fer-li un homenatge també des del nostre programa Valencianisme Cultural, per a que la gent, qui no el conega, que el conega un poquet, que sàpia la gran validea i el gran honor que tenia esta persona i el gran valencianista que era, no? Ha sigut possiblement un dels intel·lectuals més diversos en el sentit de branques de la literatura, branques com a jurista, branques com a estudiant, per exemple, qui no conega i que el busque, perquè jo el tinc i molta gent el té, però molts no. El llibre dels nostres vins de Simó Santonja és un tesor
de la cultura valenciana. Els nostres vins. Els nostres vins. Un llibre de Vicent García Editors, una castanya de 2 o 3 quilos de pes, una xoia. Això molta gent a lo millor estic descobrint-li ara, que el busque. Supon que se cotitzarà avui a preu d'or. Però això és una xoia perquè ja feia un estudi dels vins valencians, comarca per comarca. Som pràcticament els reis del moscatell de tot l'estat. Així n'hi ha el 85 o el 90% de tot el moscatell que se produeix en l'estat espanyol. I això, si mos entonxa, ho deixava caure en una elegància total. Però feu llibres de poesia, feu llibres de la seva especialitat com a notari, treballar el dret foral valencià com quasi ningú, dedicar un dels últims llibres de poesia a la nostra Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, que el va nomenar, ha sigut l'últim Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana, el quint. Tinguérem a Xavier Cas, tinguérem el Pare Guinot, hem tingut a Vicent Ramon Calatayud, el propi Simó Santonja, amb Fort Ramon, que també mos deixà no fa molt. I de totes aquestes coses, i esta vespre mateixa, en l'acte dels bons amics de Foment de les Lletres, en uns lots de llibres, un detall de Ricard Folgado i d'Òscar Rueda, també de Juli Amadeu Arias, un detall preciós ha sigut en uns lots de llibres que han regalat, i entre tu i jo no m'han tocat a mi i m'alegre perquè no me'n caben. O sigui que han tocat a gent jove i m'ha alegrat molt perquè eren prou gent. 2 dels llibres que regalaven eren 2 llibres preciosos de Vicent Lluís Simó Santonja. Així que mos ha deixat, deia Ferran, que sempre se'n van, però n'hi ha una realitat, a voltes contra la llei de vida i contra els anys és difícil lluitar. És lo dels ciris que en un moment donat s'apaguen. Mos apagarem tots, però l'obra que ha deixat Simó Santonja jo crec que no s'acabarà mai. Ahí està de per vida. I que sàpigues, Aureli, que nosaltres, la nostra entitat, la Plataforma Valencianista, hem demanat a l'Ajuntament de València que dedique un carrer tant a Vicent Simó Santonja com a Fort Ramon, ja que foren lluitadors de lo nostre, defensors de la llengua i cultura valencianes, que menys que la capital de tots els valencians dedique un carrer a estos dos grans patriotes. En la Elba, que també t'he demanat carrer, i el que busquem ara és aunar totes les organitzacions, entitats valencianes, com fèrem en la Fira, aunar a tot el món per a que la petició tenga la força del conjunt. A veure si alguna volta entre els que pensen una cosa, això de que cada valencià té un rei en el ventre és una realitat trista, però és així, som una gent autodidacta, per alguna banda, un peliu anàrquica, i aquest peliu de jo faig el que me rota. Però quan ens fiquem en conjunt, som imparables. Està treballat, demostrat a nivell de cooperatives, a nivell d'exportació, a nivell de moltíssimes coses, que si treballem en conjunt podem fer por perquè som netament creatius. Sempre hem sigut creatius. I això no és per a que ningú mos tingui enveja, senzillament és que, diguem, cada característica, a vegades sol, clima, mar, i aquestes cançons que ho diuen, soc tant si vull que aquestes coses, el plantejament és que, a voltes, aquest individualisme mos fa perdre ocasions de lo que aconseguiríem si l'individualisme fora compartit, si treballàrem en conjunt. Estem d'acord, Aureli. Pues Aureli, abans de despedir-nos de tu, vaig a dir els breus que jo duc esta setmana a l'audiència i si vols comentar també alguna cosa sobre ells. Pues amics, efectivament, instem a l'Horrat Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana a que no formen part de l'Observatori de la Llei de Senyes d'Identitat Valencianes. Pues esta llei no frenarà els intents de submissió lingüística al català que patim per part de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i les universitats valencianes, que no caiguen en la trampa. Dedique, en aquest cas, Aureli, el meu artícul de demà en València News, precisament a aquest tema, el tema de l'observatori, i instant a que les entitats senyeres del valencianisme no es deixen enganyar, i a més també dedique part de l'artícul al president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, que s'ha desmelenat a dir que està a favor de l'unitat de les llengües valenciana i catalana, vol declarar les bases de Castelló bé d'interès cultural, vull dir, no creu en la llei de defensa identitària. Jo li diria això, si me deixes, que és una mostra de la coherència dels que governant així tants anys no van fer res de lo que ara volen arreglar en una llei de senyes d'identitat. Personalment, estic en tu, considero que és una trampa més i que si volien haver defès la llengua valenciana, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que la normalitza i la normativissa, està complint 100 anys ara, entre 2014 i 2015, i que el primer encàrrec que li feu la Diputació fon la gramàtica valenciana que